errores, omisiones i falseamientos que queden dits en el propi peritatge, on a més finalment us dic que s'afirma que tots aquests errors, omissions i falsejaments van ser realitzats de forma deliberada. I evidentment aquest element és molt important perquè si parlem d'un delicte hem de parlar que hi ha voluntat de cometre aquest delicte. Aquests delictes que jo us esmentava no permeten la comissió imprudent, no ho he mirat bé i ha sigut una imprudència, no ha sigut una voluntat de falsejar. El perit diu que per com està fet tot i per el que he pogut veure, aquests falsejaments han estat deliberats i això és molt important per poder continuar amb el procediment penal. Ha estat presentat avui, el següent que ha de passar és l'admissió a tràmit, és a dir, que el jutge digui que veu elements suficients com per començar aquesta instrucció i a partir d'aquí començaríem les diligències, entre les quals les primeres que es poden fer són les declaracions dels que nosaltres assenyalem com a investigats, dels imputats a investigats, i de seguida, ja està demanat, però de seguida impulsaríem que el jutge designés ja uns inspectors del Banc d'Espanya perquè poguessin començar a estudiar i arribar a les seves conclusions amb la idea i la voluntat que passi com en bancs o com s'està dient. Jo voldria afegir dues cosetes. La primera és que, no ho ha dit la Carme, però ella ha estat l'advocada que ha defensat en els últims anys el col·lectiu 15.000 per rato precisament a la causa que s'ha seguit a l'audiència contra Bankia i els seus consells d'administració. Per tant, que sabem perfectament, o que sap perfectament de què parla i que tenim l'experiència suficient en un cas que guarda un cert paral·lelisme en quant al falsejament de comptes en una emissió d'accions i que per tant, igual que deia la Carme que el magistrat Andreu ja té un mapa i sap per on ha de buscar, doncs que sapigueu que nosaltres ja tenim i sabem per on hem de buscar i per això quan hem encarregat aquest peritatge el que hem demanat són una sèrie de qüestions molt precises. I aquí vaig a la segona qüestió que volia explicar, és que nosaltres quan vam estar mirant aquesta missió, ja vaig al 2016, el primer que ens crida l'atenció és que, l'emissió no va destinada a minoristes, sinó que anava destinada a clients amb una altra categorització superior, que són els professionals, institucionals, i per tant ja ens va cridar l'atenció aquesta contradicció, perquè després vam estar veient que efectivament s'havia fet una campanya amb la imatge d'un deportista molt famós, en la qual d'alguna manera s'oferia aquestes accions o aquesta emissió a tots els clients minoristes. La primera circumstància que ja ens va cridar l'atenció va ser aquesta, que l'emissió no és destinada a minoristes però que després comercialment sí. Després, el que més ens va cridar l'atenció, a part d'aquesta greu irregularitat, és que l'emissió, no sé si heu tingut la curiositat de llegir-la, però l'emissió es parla que una emissió de 2.500 milions d'euros i es diu que ja, això és el mes de maig, insisteixo, el mes de maig del 2016, i diu que es preveuen per final de l'exercici unes pèrdues entorn als 2.000 milions d'euros. I es diu, home, amb aquesta emissió de 2.500 milions compensarem aquestes pèrdues, cobrirem aquestes pèrdues i a partir de l'exercici que ve preveiem que podrem començar a pagar dividend. Curiosament, 6 mesos després, o 7 mesos després, al febrer, es presenten les comptes, les primeres comptes provisionals, on ja reflexa unes pèrdues que sumant aquests 2.500 milions d'euros eren unes pèrdues de 3.500 milions d'euros que finalment, un mes després, l'auditor acaba concretant en 4.880 milions d'euros. És a dir, que hi havia una diferència del mes de maig al mes de febrer de 7.400 milions d'euros.
clar, aquí no estan aquests 1.400 euros. Pots equivocar de 1.400 milions d'euros, això ja ho dic que no quadra, i és a partir d'aquí quan li diem a aquests pèrits, que són auditors, que ens expliquin què ha passat aquí. Després, a més, veiem que hi ha una sèrie de requeriments per part de la Comissió Nacional del Mercat de Valors a la línia que us indico, que hi ha una sèrie de discrepàncies. Després venen a dir que sí, ens hem oblidat de fer una sèrie de provisions vinculades a crèdits immobiliaris per valor de bastants centenars de milions d'euros. És a dir, veiem, jo crec que és el moment en què comença a aflorar aquesta comptabilitat falsa o aquestes expectatives falses que ens havien fet amb l'emissió de maig del 2016, i és a partir d'aquí quan els auditors i pèrits quan comencen a rascar veuen que hi ha una sèrie d'irregularitats comptables molt greus. Fins i tot el pèrit diu que hi ha un error de 6.000 milions d'euros, un error, és a dir, amb el balanç, allà on ha de dir 101.000 millones hauria de dir 107.000 millones. A mi em sembla sorprenent que pugui haver un error de 6.000 milions d'euros i que aquest error es consolidi en unes comptes que estan auditades per un auditor que en aquest cas és PwC. A mi em costa molt de creure que això és un error. I em sembla més una manipulació burda. Això és una opinió personal, en qualsevol cas jo crec que tots aquests elements nosaltres els hem posat sobre la taula, com deia la Carme, amb un suport tècnic, i a partir d'aquí veurem si el magistrat li veu suficient indicis com per iniciar una instrucció que, insisteixo, ens permeti a aquells accionistes que no vulguin o no puguin acollir-se amb aquesta proposta del Santander, doncs en el futur puguin fer reclamacions judicials igual que en el seu dia vam fer amb banc. Segurament m'he deixat moltes coses, segurament potser he generat alguns dubtes més. Per tant, si us sembla, obrim un torn de preguntes. Anirem alternant. Fem un torn de preguntes aquí, senyor d'allà. Els comunistes del Popular subordinats però no convertibles i entrarien dintre la vostra oferta d'atenció legal? Sí. Des de luego. Hem de mirar, ja us he dit abans que hi ha diferents emissions. Aquí va haver-hi al llarg dels anys, sobretot a partir de l'any 2009. A partir de l'any 2009, què li passa al Banc Popular? El Banc Popular a partir de l'any 2009 es troba amb greus problemes de liquiditat perquè ha de fer front a nombroses provisions, a nombrosíssimes provisions de crèdits immobiliaris fallits. Fins i tot, no sé si recordeu la història, però el 2008 ha de comprar una part important. S'ha de ficar en el capital social del Metro Acesa, el de Colonial, perquè eren en compensació de deutes impagats. En fi, comença a sumar, i això li genera l'obligatorietat de fer provisions. Aquestes provisions a la vegada li generen un problema de liquidesa, i la manera de suplir aquesta liquidesa és fent emissions. Emissions d'instruments, poden ser instruments híbrids, poden ser preferents, subordinades i obligacions convertibles, obligacions simples, obligacions normals. Nivell 2. Sí, obligacions d'aquest tipus, i després hi ha les obligacions de capital, que inclús abans de la resolució, jo recordo el president del Popular que va anunciar una nova ampliació de capital, crec que d'una barbaritat, crec que volia fer 5.000 milions d'euros, fins que la comissió va dir, para, perquè això ja és una barbaritat, les accions ja s'han diluït massa, no pots ampliar més. Llavors és quan es precipita tot el procés de resolució des d'Europa, etc. Però sí, responent a la teva pregunta, sí.
Bueno, anem una mica seguint a l'ordre. Jo el que volia dir és que el que heu presentat avui és com una porta oberta assegurada, perquè després es pugui reclamar. Bueno, assegurada no, Dolors, és a dir... Perquè serà criminal i llavors serà una forma molt fàcil d'arribar. Nosaltres el que estem veient aquí és, escolti, veiem indicis de delicte, investiguis. Si d'aquesta investigació aflora que realment aquests indicis ja no són indicis, sinó que són fets provats, doncs amb aquests fets provats nosaltres sí que tindrem prou sosteny com per poder fer reclamacions civils individuals, perquè la gent pugui... Una mica es tracta de replicar el que en el seu moment ja va passar amb Bankia i això és el que estan preparant en aquesta història. És una altra cosa, no enviat per telèfon, que es podia comprar, els que tenien accions, a 4,75 l'acció. Després, en canvi de diners, algunes persones ho han rebut. Quan avui? No. Els dies Santander. Això és una ampliació de capital del Santander, no? Que és Bueno, això és precisament l'ampliació de capital de Santander per fer-se amb el popular que s'ha de concloure el mes de setembre. Perquè és del Santander. Sí, va. Bé, senyora? Moltes gràcies per aquesta informació tan bona i tan voluntària que us heu fet. Personalment penso que els també us trucaré i jo només tinc 3.000 accions i crec que m'he quedat informada de veure què puc fer. Gràcies, senyora. Gràcies de la informació. I llavors una pregunta molt senzilla. Si simplement tant en el maig de l'any passat com posteriorment s'ha fet ampliació de capital espontani, és a dir, tens tantes accions, tens dret amb això? No t'he entès, perdona. No. Si tu vas comprar accions... Jo ho he comprat abans i llavors hi ha hagut ampliacions, diguéssim, mecàniques, que segons els que tenies tens dret a tants. No, perquè et pagaven els dividends amb accions. Sí, no, però llavors adquiries noves accions. Aquestes noves adquisicions també es consideren ampliació del 16 i les posteriors? Bueno, més que... A veure, no és que... Ja t'he entès. Sí. No és tan ampliació. La qüestió és si l'adquisició, és igual la manera, però si l'adquisició d'aquestes accions s'han fet amb posterioritat als fets que quedin demostrats, com que de l'emissió de la que procedeixen va haver-hi un falsejament de les comptes, aleshores jo veig factible, seguint una mica l'experiència que vam viure en el seu moment amb Bankia, seguint aquesta premissa molt senzilleta, jo veig factible poder-ho reclamar. Si no, no. Això abans també us he dit, clar, els que teniu accions anteriors a l'ampliació de capital del maig del 2016, aquí serà més dificultós. Serà més dificultós, vull dir, no ens enganyem. Després del maig del 2016 potser serà més fàcil perquè ja veiem que aquí hi ha que huele a... no enteneu, no? Huele mal, huele muy mal. Ara, abans d'aquesta ampliació de capital, jo crec que, no, Carme, jo crec que la dificultat de prova serà major. Després amb la instrucció poden aflorar moltíssimes coses, pot aflorar moltíssima porqueria. De fet, nosaltres ja hem estat veient una mica, el Perit ja fa una anàlisi de tot el que s'ha anat fent al llarg d'aquests anys, com deia abans amb el senyor, a partir del 2008, que és quan hi ha totes aquestes necessitats urgents de liquidesa i veiem que hi ha una sèrie d'irregularitats o moviments molt estranys. Per exemple, no té massa sentit que determinats actius sòlids, és a dir, actius solvents, es titulitzin i es cedeixin amb un tipus d'interès molt baix. Zero. Un interès zero. És a dir, per què s'estava despatrimonialitzant el Banc Popular amb valor zero? Perquè qui va comprar tots aquests actius que eren solvents, tots aquests actius sòlids? Qui hi ha al darrere d'aquesta operació? Probablement el Santander, però això ja ho explicaré. Això és una sospita que m'atreveixo a deixar-la aquí en l'aire, però
dintre del que és el delicte d'administració deslleial hi ha una sèrie d'actuacions que no ens quadren gens, perquè hi havia els actius d'aquests bons que no entenem per què els van treure, els van titulitzar amb un interès zero. No sabem molt bé què va passar. Després hi ha tota la qüestió aquesta de les emissions de participacions preferents que es van fer des de les Isles Caimán. Hi ha tota una sèrie de qüestions que si finalment confirmen que hi ha hagut una administració deslleial i que en el moment de fer les emissions d'aquestes accions doncs el valor patrimonial era diferent al real, doncs a partir d'aquí jo crec que sí que es podem plantejar accions, no només després del maig del 2016, sinó també els d'abans del 2016, però insisteixo que els d'abans del 2016 és una mica més difícil. I per tant, per acabar això, els d'abans de 2016, a partir de quan convé que ens acostem a vosaltres i a partir de... No sé, no, més tard, no? Gener, febrer... Nosaltres, com us he dit abans, lògicament, com que estarem molt actius amb aquesta instrucció penal, i a part tot això tindrà un eco mediàtic molt evident, que no s'hauria de tenir banca, d'acord? Clar, si això evoluciona en el sentit que nosaltres volem, a part de que us entenareu pels mitjans de comunicació, nosaltres, com us he dit abans, tenim les vostres dades, a més ets client nostre, a la casa, ens coneixem, i per tant la idea és anar fent circulars explicatives de manera periòdica en el moment en què tinguem alguna cosa tangible. Si en el moment en què tenim una bomba, doncs lògicament no ens correrem a convocar i direm, tenim aquesta bomba i que estem en disposició de començar a fer coses, fem-les. Ara, mira, jo volia demanar. Jo? Això has demanat? Jo he demanat. Sí, després el senyor i després tornem a... Sí? Jo tinc la situació... La situació nostra... Eren dues qüestions. Una és si l'adquisició ho vam comprar no directament al Banc Popular sinó a través d'una altra entitat, llavors nosaltres hem de reclamar a l'altra entitat o al Banc Popular? Era Banpimer? No, la Cutxa. La Cutxa, era un capital popular? Popular Capital hi ha preferents? Eren uns bons que després es van convertir en uns bons preferents. Sí, en aquests casos inclús quasi que millor. Quasi que millor a la Cutxa? No, per vosaltres. És a dir, no passa res. És a dir, abans us he explicat que en aquests casos, quan no són accions, en els casos dels bons, obligacions subordinades, preferents, nosaltres aquí la línia de treball, amb independència del que presentava ara amb el Banc Popular, és una molt concreta, que és el dèficit d'informació sobre els riscos de la comercialització. Per tant, si la comercialització te la va fer la Cutxa, nosaltres aniríem en aquest cas contra la Cutxa si efectivament, després d'analitzar el cas particular, arribem a la conclusió de que la informació escrita i la informació verbal no incluïa el risc de pèrdua de capital i el risc de pèrdua dels interessos. I això és un tema que, afortunadament, a aquestes alçades de la pel·lícula ja està molt trillat. Molt trillat que no ens genera cap dificultat. I la segona, llavors, per fer això efectiu, a nivell pràctic, tornem al setembre, i quin cost té això d'entrada? Mira, jo el que et diria és, vine'm a veure a mi, demanes hora, em vens a veure a mi, mirem el teu cas i et faig un pressupost. Perquè va en funció de què és el que hem de reclamar, després hi ha l'opció d'associar-te a SOFIN, que és un cost simbòlic, als efectes d'alguna manera parapetar-te del risc de comptes judicials. Jo crec que en aquests casos, això abans us he dit, en aquests casos mirem un per un i mirem exactament la viabilitat. Òscar Serrano, em dic jo. Carme Rana. Sí? Bona tarda. La situació és que tenim les accions del 2006. A veure quina mena de... Bueno, ja és el que parlàvem fa un moment, no? És a dir, els que teniu accions anteriors al 2016, realment és potser de tots els que teniu una situació més complicada.
o com a mínim ara mateix més dubtosa, perquè no tenim, així com dèiem abans que amb l'emissió del 2016 sí que tenim indicis que es fa pudor a Chamusquina, al 2006 no tenim tants indicis. No és viable o no és viable? Ara mateix no. No, Ara mateix no. Per això us estem dient que del que resulti d'aquesta instrucció penal valorarem si en el futur és viable o no. Però ara mateix no és viable. Ara mateix no. Hi ha una última paraula aquí, llavors quan acabi ell, torneu a aixecar mans i tornem a agafar. Una cosa, és que és el fil d'això que estan preguntant ara, per no trencar el fil, que sobre les accions, ja has deixat clar que a partir del maig del 16 hi ha més possibilitats. Però tothom igual, t'ho dic perquè jo vaig comprar l'abril, primers d'abril del 17. Tenim les mateixes opcions de reclamar, o potser no tantes com algun que sigui de l'octubre del 16, per exemple. Mira, jo crec que l'1 d'abril del 2017 no hi havia cap element notori ni públic que indiqués que les comptes que es van presentar a l'emissió aquesta estiguessin falsejades. Per tant, a tu, des del meu punt de vista, la meva opinió és que et poso en la mateixa situació de la persona que va el dia 16 de maig, no sé quin dia demà, 26 de maig, i dic, subscrius. Si finalment d'aquesta instrucció es constata que aquestes sospites que tenim s'acaben convertint en fets provats, aleshores és quan tots els que esteu en posterioritat, al maig del 2016, és quan llavors sí que hi veig autèntiques possibilitats de fer una reclamació. El que veiem és si això ho podem remuntar a períodes anteriors i a emissions anteriors. S'haurà d'anar veient, per això a aquest senyor li he dit que en el seu cas ho veiem més complicat perquè no tenim tants indicis. Veiem que realment la cosa es comença a emmerdar, perquè mantenir-ho tots i tornar l'expressió, però es comença a emmerdar a partir del 2009, que és quan es comença a fer emissions a lo loco per pillar diners. I és en aquestes emissions a lo loco quan s'estan fent malament les coses. Vull dir, no sé si hi ha aquí bonistes de la conversió que van adquirir obligacions convertibles l'any 2009, però l'any 2009 es fa una emissió molt bèstia d'obligacions convertibles, que és un producte complexíssim, amb moltíssim risc. Arriba el 2012, mire, no les podemos devolver el dinero porque no tenemos. Dentro de 3 años ya parlarem. D'aquí 3 anys, el 2015, es troben que m'entens o no? O sigui, ja hi havia problemes en aquest període del 2009, jo crec que és quan podem intentar estirar la corda, llavors, però abans del 2009, aquest senyor tenia l'any 2006. Sí, no, una que possiblement s'ha contestat ja, i en primer lloc dit gràcies per les explicacions, que han sigut francament interessants i en aquest sentit. Però jo una part de les accions venen fins i tot del Banc Pastor, que després va ser comprat pel Popular. Entenc que aquestes malament tindrem, o similar a un del Puig possible. Ja ho veurem, perquè la compra del Pastor també està plena de coses rares. Es va fer l'any 2011, el Pastor, quan el Banc Popular va comprar el Pastor, les expectatives eren positives, o sigui, les expectatives eren que havien comprat alguna cosa que els generaria benefici. Aquesta és ara, perquè m'entenguis. I al final van haver de posar, si no recordo malament, 3.500 milions o 3.400 milions d'euros a la butxaca per tapar tot el tignador que havia muntat el Banc Pastor. Per tant, també en podríem parlar. Jo d'això no descarto res. Ara bé, insisteixo que per poder fer coses estem ara en un moment molt prematur. Jo entenc la vostra angoixa, però abans us he dit, hòstia, no ens precipitem, perquè no podem fer nosaltres anar a lo loco, perquè després començar a tenir sentències que ens diuen no me demuestra nada i després què fem? I només a títol de detall, si acabem posant demandes civils quan estigui tot molt més clar i la querella criminal hagi donat cos a tot plegat, serien individuals o és una demanda col·lectiva que posaria col·lectiu en favor d'una sèrie de gent? Serien individuals. Serien individuals perquè això ja ens ho vam plantejar amb Bankia, amb els accionistes de Bankia, perquè veiem que la situació també es podia acumular i no
no va haver maneres perquè en definitiva els jutges el que voldrien era veure cas per cas. Bueno, també perquè els jutges també tenen límits de cas per cas pel tema de la sentència. Gràcies. Ara, tornem a obrir, si li vulgui la paraula, tindríem 1, 2, vostè ja ha preguntat, que veiés per vocal, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vale? Que aquest ordre una mica, d'acord? Comencem per allà. Sí, primer, moltíssimes gràcies per la informació que ens heu donat. I a més a vostè particularment, senyora Arans, perquè jo l'he tingut a vostè com a abogada a uns quants anys en un tema d'associacions. Dit això, i anem al cas. Aviam, centrant-nos una miqueta amb la querella criminal que vostès han passat avui a l'Ajuntament. Jo entenc que l'argumentari d'aquesta querella està basat en una manca d'informació o informació incorrecta amb l'ampliació de capital que es va fer al maig del cos. Manca d'informació no. Falsejament de la informació. Com que el meu cas concret és de deute subordinat del 2011, la meva pregunta és aquest argumentari per què pot servir a un no accionista, sinó a un tenedor de deute no convertible perquè no s'esquerra una cosa amb l'altra. Perquè jo hauré de prendre la decisió segurament al mes de setembre. I al mes de setembre jo estic dintre dels possibles que puc acollir en els bons, en les solucions que proposen l'estat de terra. Jo tinc deute subordinada, emissió el setembre, octubre del 2011, comprada del 2014, i jo hauré de prendre la decisió al mes de setembre quan el CNMV tenia el fullet per emparar la proposta que està fent el Santander, haurà de fer una tria o decisió de tot m'acullo a la proposta que fan o va a la via judicial. Llavors, la via judicial, en el meu cas, no veig en què pot beneficiar la querella criminal perquè no té res a veure el tema de les accions de maig del 2016 amb els tenedors de deute subordinat. Aquesta seria una primera pregunta. La segona, i ho deixo està fora d'aquest context. Hi ha un procediment que s'estigui iniciant o es vagi iniciar, no contra el popular, sinó contra la forma en què s'ha gestat. És a dir, parlo de la Junta de Resolució Única Europea, parlo de l'actuació de la CNMV, parlo de... És a dir, hi ha claríssimament un mecanisme que no pot ser correcte. Jo parlo del popular, sinó que va passar la llei del 6 al 100%. Tenia en compte que 3 dies abans hi havia un munt d'estaments públics, des de la tesoreria pública, que retiraven fons, o sigui, diners avançaven, i ningú va aturar això. Pregunto, hi ha alguna llei d'actuació, evidentment, col·lectiva, marcada en aquest aspecte? Respecte a la primera pregunta que fa vostè, la resposta és poca utilitat. Però, com abans he dit, aquí hi ha 2 blocs. Els accionistes i els que no són accionistes. Els que no són accionistes tenim una altra via de reclamació que és el defecte d'informació en el moment de la comercialització. Llavors, en aquest cas, jo us convido a que per tal que vostè pugui prendre una decisió de si s'acull o no aquesta proposta dels 33, a que em vingui a veure el mes de setembre, jo diria el seu cas. I si a la vista de la informació o de la documentació que vostè tingui respecte a la deute subordinada que vostè va adquirir, atès que vostè és un client consumidor minorista i atès que la deute subordinada és un producte complex i de risc, atès això, una de les vies tradicionals de reclamació, amb independència del que ha passat amb el Banc Popular, una de les vies tradicionals de reclamació és el dèficit d'informació. I sobre això, els jutjats estan plegats i el seu cas no és una excepció. Per tant, per poder prendre aquesta decisió, vostè ha de veure. Respecte a la segona qüestió, sí, jo sé que l'OCU va presentar un recurs contenciós administratiu contra aquesta resolució. Sé que ha estat admès a tràmit. La finalitat de tot això seria resoldre el que s'ha fet. Llavors això és, per vostès, diguéssim, pels directament afectats, d'entrada no és una solució molt immediata. Tampoc és una querella criminal. El que és que té 7 o 9 mesos és la demanda civil personal, individual. No, és que la querella criminal en aquest punt està més abocada als accionistes.
està més abocada. És que això és una mica el que volia que quedés clar d'alguna manera. Sabíem per allà que hi havia 10 paraules, intentàvem parlar una mica físic. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per la sessió informativa. I jo tenia un petit dubte, que és que jo tenia accions abans, amb l'ampliació i després, però només tenia acció. Evidentment, ara tinc un fort viatge. I només tinc... El fet és, la pregunta és aconsellable o no donar-se de baixa al popular? Perquè el tema de reclamar, per el tema de dir, tu no tens cap acció. O sigui, com... Només m'ha agradat el paper... Jo crec que aquí fes el que tu consideres més oportú, però em refereixo que... Perquè si t'han de tornar uns diners... Però els que són posteriors... No, els clients es cobren per manament judicial. Però tu tens de l'ampliació, tu entres en el supòsit o no? Sí, també. Estic als 3 casos. Doncs ja saps que una de les condicions perquè et canviïn, si és que finalment optes per això, tu penses i tal, però si optessis per això ja saps que una de les condicions és estar allà fitxando això està clar. Cada mes a la No, la situació és més aviat del fet que com que marques 0 i el paper que d'arriba és que tens tantes accions per 0, dona 0, si demà... Si tu no tens cap interès, tu fes el que vulguis. No, em referia amb el demostrar després que has de tindre accions, etc. més temps, el que vas fer al seu moment. Vull dir, tu sempre qualsevol banc em dona un extracte, però... Sí, però tens un document d'adquisició de compra d'aquestes accions. Ja està. Ja ens deuen paraula quina era, sisplau. Hola, bona tarda. Jo estic una mica com aquest senyor que ha parlat, gràcies per la sessió tal. Una prèvia que és, tu dius que et vinc a veure tu, perquè jo estic... No, diguem-ne, jo estic a Cerdanyola. Llavors ja vaig portar un cas també d'unes preferents, llavors en principi la informació, amb l'Ester, o sigui la informació, diguem-ne, et venia a buscar tu o... L'Ester Vale, doncs mira, el meu cas, jo estic també en subordinades, però com a inversor. En aquest cas no va haver una mala comercialització perquè són comprades a través d'un broker que et posa risc 6 sobre 6 i et tires a la piscina. Ara, clar, hi ha un folleto que allà diu, bueno, aquesta subordinada no es pot convertir mai en una acció i el dia aquest del 6 al 7 les van convertir en accions, les van valorar en 0 i avall, no? Llavors, clar, això... En tot cas, és una mica més complicat perquè si les vas comprar a través d'un intermediari s'hauria de veure aquest intermediari quina informació va donar i, en fi, si la informació és correcta sobre el risc, aquesta via la tens més complicada. No, però el risc, diguem-ne, en el moment que hi ha el mecanisme aquest de resolució, a mi ningú m'informa que em diuen cuidado que això et pot desaparèixer. Els riscos de les obligacions subordinades és que és la insolvència de l'emissor, que és en definitiva el que ha passat. Jo crec que en tot cas has de mirar la informació que et va donar en el moment de la comercialització. Si aquest risc que t'estic explicant, és a dir, el risc d'emissor, això és com bé descrit, riesgo emissor. Què és el riesgo emissor? Que haga fallida. Llavors, el risc emissor és quan l'emissor, el que ha passat, en definitiva, el que va passar amb Lehman Brothers, el que va passar amb Coptic Bank i Landsmanski Islands, que són els islandesos, el que ha passat amb 50.000 històries. Llavors, si aquest risc emissor està ben descrit, si la fallida és dolosa, llavors potser sí. És el que diu la Carme, si la fallida és dolosa, perquè hi ha hagut una comissió d'un delicte, una administració deslleial, no sé què, llavors sí que podríem entrar per la via de les proves que succeeixin per la via de la querella criminal. També s'està parlant de dir, és que aquí hi havia per resoldre, que si hi havia 3 informes econòmics, que hi havia una forquilla que el banc valia 1.500 euros o potser valia menys 8.000 euros, 8.000 milions de... Sí, tot això... Què més? Els informes econòmics. Quin termini tenim com a minoristes per presentar una demanda, siguem accionistes o siguem subordinats? Hi ha un termini màxim? Mira, si sou no accionistes, és a dir, que els títols tenen el seu origen en deutes subordinades, etc., tranquils, en qualsevol moment ho podem fer, d'acord? Home, sí que hi ha uns terminis que marquen l'exercici de les accions judicials, uns terminis de caducitat i de prescripció, en
funció de l'acció que s'exerceixi, poden ser de 4 anys, des del moment en què un té consciència del risc assumit, o de 15 anys, si és de danys i perjudicis. Per tant, en aquest sentit, tranquils. El tema dels accionistes, nosaltres no preveiem ara mateix fer cap reclamació civil fins que no tinguem unes proves concloents i suficients, si és que afloren d'aquest procés criminal, per començar a fer reclamacions civils. Per això abans us deia, no ens precipitem, perquè he vist por ahí que hi ha despatxos d'advocats que s'estan llançant al ruedo a saco i em sembla una mica precipitat ara per ara perquè no hi ha res que d'alguna manera formal demostri que va haver-hi un falsejament. Jo crec que aquí també aquests despatxos potser és perquè també no van només contra el Consell Popular, sinó que van contra la Junta de Resolució, o van contra el FROP, i crec que, per el que he llegit, hi havia 2 mesos per demandar. Sí, però això era una acció contenciosa administrativa. Aquesta acció contenciosa administrativa que té per objecte desfer aquesta resolució bancària, la nul·litat d'aquesta resolució bancària, això és un tipus d'acció que... Sí, no serà immediat, però bueno, és curiós que no ni és pels consumidors, ni és un tipus d'acció pels consumidors, ni la meva opinió, per mi és una via morta, per mi, perquè això ja està dat i beneït des de molt lluny, des d'Europa. Bueno, també tens el número 2 del Banc Central Europeu dient que el problema del Popular no era un problema de solvència, que era un problema de liquiditat. Llavors, igual sí que hi ha arguments, no? Jo crec que era un problema, hi havia concurrència aquí. Jo crec que aquí hi havia concurrència. Però bueno, ja es veurà. Sí. No, la paraula que està per aquí. I tu? Senyor Alfons? Sí, jo el que veig és el procediment aquest del Santander és per tothom o per només els clients, el Santander? S'ha donat a entendre que era per tothom. Jo segons tinc entès només és pels clients. Sí, només és pels clients. Perquè vostè va adquirir... Jo tinc accions. I llavors diu que també les podràs, el Santander diu que també te les per aquest procediment si són després del... Un dels requisits és que el dia 7 de juny tinguessis les accions al Popular o al Santander. Això són els requisits. Dipositades, sí, però vull dir, a més, que siguis client del Santander. No, un dels requisits, o sigui, l'únic requisit que em marca, bueno, a veure, si tens les accions dipositades ja és client. Sí, si no siguis client. Però vull dir, pels que, per exemple, jo no soc client del Santander, no tinc res a veure. Per exemple, jo, que no soc client del Santander, no tinc res a fer. No, sí, perquè diu que tinguessin les accions dipositades al Banc Popular, per exemple. Al Banc Popular o al Pastor? Però ja no estan dipositades, les accions no estan al Banc Popular. Ja no estan? No estan. Jo no les tenia al Banc Popular. No les tenies? No, jo les tenia a CaixaBank. Llavors no. Per això dic que això és important. Sí. Si no us entendre que tothom té accés. No, és que això no ho he dit perquè ho donava per suposat, però clar, és cert. No, si les accions les teníem en una altra entitat, o les teníem en una altra entitat, en el moment de la resolució de Popular, no entraria dintre la proposta de l'escanvi. Jo també volia preguntar. Sí. Pues disculpeu que no ho he dit, però és així. Hi ha una excepció d'això que has dit, que és si tu tens accions al Santander sense ser client, sí que t'ho agafen. Perquè això ens ha passat a nosaltres. Això és el que ens han dit. Bueno, a veure, aquí diu... Perquè si tens accions ja ets client. Exacte, però encara que el tinguis compte... Aquí diu... Jo us llegeixo literalment la nota, ¿vale? Després, sense perjudici de que això després diu que s'ha de concretar el fullet, ¿vale? Però la nota diu, un dels requisits és conservar depositadas en Banco Santander, Banco Popular, Banco Pastor o Popular Banca Privada las referidas acciones u obligaciones subordinadas en el momento de la resolución del Banco Popular, que això era el 7 de juny. El otro requisito es mantener, cuando se entreguen los bonos de fidelización, una relación comercial con Banco Santander, Banco Popular, Banco Pastor o Banco Popular Banca Privada equivalente a la que tenían en el momento de adquisición de las acciones o de las obligaciones subordinadas. Aquí no diu això aquest matís que tu dius, però bueno, potser... Igual ens ho han ofert perquè teníem accions al Santander. Aquí no ho diu.
Per tant, jo no sé. Jo el que diu el senyor també m'havia semblat, i això és una cosa que vull aclarir, perquè jo soc, en el meu cas també soc accionista i soc dels tres perfils, d'abans, de l'ampliació i després. En aquest cas, semblava ser que aquí englobava tota la inversió, o sigui, feia una mica que tenen en compte tota la inversió per fer el bascamp en bonus. Això m'ha entendre, doncs ho entès bé. Però el cas és que si una de les opcions és tenir que ser accions contractes i gestionades de l'entitat o les entitats que has comentat, no és el meu cas. Conservar depositadas en Banco Popular. Conservar depositadas vol dir que si jo estic en una altra entitat i les puc traspassar? Això? El que diu és que el dia 7 de juny, on estaven les el dia 7 de juny, on tenies tu les accions? No, on les he gestionat sempre. Una altra entitat. Però llavors no compleixes els requisits per poder-te acollir a aquesta oferta. Exacte, però això ho trobo una mica absurd, com fet de manera general, donant a entendre que és una acció general als afectats, quan no és així, és als clients únicament els clients de les entitats. Per això diuen de fidelizació, perquè sempre i quan estés conmigo. Si no estàs conmigo, que te den, no? Us volia preguntar una altra cosa. Parleu del paral·lelisme amb Bankia. Sí que hi ha moltes coses que hi ha paral·lelisme, però no. En aquest cas veig que també hi ha la Unió Europea per mig, que no té res a veure, va ser una nacionalització, cosa que aquí no té res a veure. Vull dir, en aquest cas és bastant... Sí, ens referim una mica a l'esquema general, de com ha anat i de quins són els fets que encaixem en aquests delictes. Clar, després els matisos són moltíssims. Però al cap i a la fi, en una instrucció has d'anar a esquemes perquè han de quedar clars determinats fets i després les coses, diguéssim, ho hi ha voltant ho matitza o adjectiva, però no l'important és la designació objectiva. Sí, aleshores... És que estàvem... Jo no m'agrada vostè, sinó... Sí, t'he preguntat, és que volia preguntar una cosa. Sí, no, però és que esclar, m'ha tallat ella i no doncs res, no l'havia tallat. Perdó. Paqui. No, és que tenint en compte que si al setembre hi ha això que ja les accions ja es queden per zero totes i de cara després a la declaració d'Hisenda el fet de donar-los reclamar les minusvalies que es provoquen com s'han de declarar després, ho sabeu o no? A veure, jo no soc fiscalista, però a l'ABC la intuïció em diu que jo crec que vostè s'ho pot declarar com a pèrdues a compensar només amb els rendiments de capital. Sí, els altres 4 anys, sí, següents, això ja està clar. Però, per exemple, jo que tinc una part que és abans de i que següent ja el dono per perdut. Aquesta ja el dono per perdut. Però les que hi ha després de l'ampliació, teòricament les dono per guanyades, doncs jo quan faig les declaracions, com ho puc computar les dues? Vull dir, o dono tot per perdut i després ho compenso els anys següents, o hi ha teniu alguna experiència d'aquest tipus? Nosaltres personalment no, perquè no som fiscalistes, però aquí al despatx que es pot preguntar. I clar, amb tots els temes de preferència que hem portat i que precisament ha hagut molts supòsits així, s'han anat fent successivament les declaracions d'IRPF. Perquè després quan hi ha la sentència també queda diferent, perquè la sentència diu unes coses, primer havíem cobrat una part, després la sentència part, llavors això s'ha de veure tota la història i tota la cronologia i potser en diversos exercicis. Això prefereixo que millor fiscalista... Sí, quan sigui el moment l'any que ve... Ara, el concepte és el que jo li dic. No, dic que si teniu experiència d'alguna altra cosa... Sí, però jo personalment, perquè nosaltres ens dediquem més a la política. Gràcies. En el nostre cas, som accionistes de... Sisplau. A casa som accionistes de fa molts anys, del Popular, venim del Pastor, també que vam vendre les accions, va fer la venda que es va fer, i ens hem trobat, ens va passar una cosa molt estranya, que això ara comencem